Benvinguts una setmana més a Begà Televisió, el canal local distribuït per cable que els ofereix la seva programació consistent en notícies d'àmbit local i un variat ventall de reportatges de Begà i comarca que esperem que els complauran. Els qui fem Begà Televisió, els germans Josep Antoni i Jordi Moreno amb les imatges, l'Albert Petit al muntatge i el qui els parla Jaume Torrella, desitgem que algun dels reportatges sigui del vostre agrat. El comentari. Tinc una història per explicar. Els homes del temps ja varen avisar. Poseu la roba d'hivern a punt, que el fred ja s'acosta. I ja ha arribat. No un fred molt intens, però sí el suficient per haver d'encendre les calefaccions i posar en marxa les estufes. Aquestes estufes que en res s'assemblen a les d'anys enrere. Actualment, les modernes, i que donen moltes calories, van amb aquest nou combustible anomenat pellet o pellets, derivats de la fusta. També n'hi ha d'estelles i que, amb no gaires problemes, deixen les cases calentes com un torró. Encara a la memòria, aquelles estufes de carbó que produïen una gran contaminació amb aquell fum negre i espès que sortia per la xemeneia, després d'haver escalfat l'aigua de la caldera perquè els radiadors estiguessin ben calents. Tots deveu recordar aquells 5 i a l'hivern 6 sacs de carbó que donaven els qui treballaven a les mines. A les cases s'acostumava a emmagatzemar el carbó per consumir-lo els mesos freds de l'hivern, desembre, gener i febrer. I així no s'havia d'estalviar. Vinga a tirar palades al foc i la casa ben calenta. Ara ja fa 30 anys que es va inaugurar el túnel del Cadí. Molta gent varen descobrir la nostra comarca i quan sortien en direcció Berga o Barcelona es veia tota la vall una fumacela impressionant, fins al punt que els nostres pobles els varen batejar amb el sobrenom de «els pobles del fum». Avui, una jove mestressa de casa forastera, vinguda fa uns 3 anys de Barcelona, m'ha dit que una de les coses que més li agrada és l'olor de llenya cremada que fan els pobles de muntanya a l'arribar l'hivern. I diumenge és l'esperat 9 de novembre. Que sigui un bon dia per tothom, sense soroll ni empentes, amb tranquil·litat i moderació. Tot el món ens estarà mirant. Fem-ho bé. Avui podran veure la Fira de Tots Sants a Begà amb entrevistes als ramaders i també a una persona que ha buscat una feina alternativa a la manca de treball al que estava acostumat. El gimnàs Esbel va fer la seva demostració, com de costum, a la plaça Catalunya davant de l'Ajuntament. Avui podrem veure un reportatge d'en Charlie editat per Televisió del Berguedà sobre la Festa Major de Gisclareny amb l'actuació dels Estorets del Pirineu. Com cada setmana, al Camp d'Esports, en Joan entrevista els entrenadors. L'agenda, dissabte dia 8 al Casal de la Vila a les 6 de la tarda, projecció de la pel·lícula L'endemà. També el dia 8 de novembre, a la plaça Tiraval, de 8 a 9 del vespre, es farà una V-baixa amb espelmes. Es demana la vostra col·laboració. I fins aquí el que farem aquest cap de setmana a Begà Televisió. Que passeu un bon cap de setmana. Thank you.